m'heu demanat què era una carpeta d'aprenentatge. Una carpeta d'aprenentatge és simplement el conjunt, és com si fes un quadern, però simplement és recopilar totes les activitats. Clar, nosaltres no podem fer un quadern com a tal, perquè nosaltres hem fet miniprojectes, hem fet coses dibuixades, hem anat fent moltes coses i és guardar tot el que teniu fet i ajuntar-ho a un lloc. Si teniu un quadern, si teniu bé. Jo ara vos mostraré diferents carpetes que m'han entregat aquests anys i que em vegeu un parell. Per exemple, una que m'han entregat l'any passat era un nen que era molt fan dels superherois, va fer aquesta caixeta i m'ha ficat de punts i tot el que havien fet de dins. Però ara n'hi ha una altra que ho va fer dins una caixa, molt guapa, ho va fer dins una caixa de cartró i ara vos mostraré un parell més. Però simplement és tot el que teniu, ajuntar-ho i el que és important és l'envoltori, que vos representa. Podeu posar poesies, podeu posar músiques, stickers, hi ha gent que va fer carpetes forrades de fotos, ara vos mostraré un parell. Molt més, mireu, l'any passat me varen fer això també. Una nina va decidir que amb una caixa de sabates faria una maleta plena de coses que havíem fet a classe. Aquí va fer quan han treballat el feminisme, però va penjar fotos seves, i de dins va ficar les coses, ho veus? Només és forrat. Després, una altra nina ho va dur dins una bossa, la va dibuixar ella, va dur els apunts allà de dins, va posar una frase d'una cançó que havíem fet a classe, que li va agradar molt, que posa sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Després hi ha gent que va posar fotos de la classe i d'activitats i també fotos seves, va forrar les carpetes. Després hi ha gent que va fer bosses personalitzades amb poemes. Moltíssimes més. Hi ha gent que ho va fer en format de carpeta, ho va fer a mà, i va posar també frases de català, en dibuixos i moltes coses. Vull dir que ho podeu fer com voleu. Aquí en tenim una altra, per exemple, que és decorada també amb un dibuix de la literatura, aquí cançons que havíem escoltat, va pintar, i això és un arxivador, el va forrar, i a dins hi havia tot. Ho veus, més o manco, és una mica com podem fer, com us agradaria que fos el nostre quadern ideal. És el mínim que ha de tenir una carpeta d'aprenentatge, les tasques que hem fet a classe. Si qualque cosa l'hem fet en vídeo podem afegir una reflexió sobre aquesta activitat, per exemple, els que vareu fer el vídeo de la nit de les ànimes, si voleu dir que us va per aquesta activitat, podeu afegir coses. Què podem fer per pujar nota? Podem fer un qui soc jo, explicar una mica qui som, la nostra biografia, i podeu afegir, ja ho sabeu, sèries que hem vist, una sèrie que heu vist en català que vos agradi, podeu afegir coses per pujar nota, la podeu decorar, i bàsicament seria la carpeta d'aprenentatge. Recordeu que heu de fer autoavaluació, és a dir, quina nota vos posaríeu i quina nota posaríeu a l'assignatura, d'acord? I amb això acabaríem la carpeta d'aprenentatge.